les emissions de TV3 a la Comunitat Valenciana va ser el govern del PSOE a través del ministre d'Indústria, un tal senyor José Montilla, no sé si els hi sona, que va donar la freqüència perquè Acció Cultural emetia de TV3 en comptes de TV3 a la Sexta. Segona, la Generalitat de Catalunya i la Generalitat Valenciana ja tenien un acord de reciprocitat d'emissions, Canal 9 a Catalunya i TV3 a la Comunitat Valenciana, des del maig del 2008. Aquest estava condicionat a que el Ministeri d'Indústria atorgués noves freqüències, que es diuen múltiplex, això ho deu saber vostè, senyor Ballar, a la Comunitat Valenciana, sense que a dia d'avui el govern del PSOE no ho hagi fet. Tercer, una vegada més, el que no fa possible la reciprocitat és el següent entre Catalunya i la Comunitat Valenciana. Catalunya té 3 múltiplex, és a dir, 12 canals, 8 públics i 4 privats, mentre que la Comunitat Valenciana té 2 múltiplex, 8 canals, 4 públics i 4 privats. Es va demanar en el Consell un altre cop aquest nou múltiplex, però el Ministeri d'Indústria ho ha negat reiteradament. Això sí, perquè vostès, que és el que sembla que tenen més interès, en el que és el marc de les emissions d'Acció Cultural que realitzava TV3 eren emissions il·legals. I escolti, és per aquest motiu que el Consell complia les seves responsabilitats, primer, advertint de la situació d'il·legalitat, instant al cessament de les emissions, i segon, davant l'incompliment, l'ordre de cessament, imposar les sancions que les lleis preveuen per aquesta situació. Han parlat de quantitat de diners. Les sancions s'imposen en l'aplicació de la Llei General Audiovisual 7/2010, aprovada, saben per qui? Pel PSOE i per Convergència i Unió. Senyor Sánchez. No, ja acabo. Escolti, també, quan volen manipular, dir que des de la Comunitat Valenciana s'han obert 36 expedients, 19 ràdios i 17 televisions, ajuntaments on governa el Partit Popular, precisament perquè no complien amb la normativa vigent. I escolti, el problema de TV3 a la Comunitat Valenciana en aquests moments és el Ministeri d'Indústria, no el govern de la Comunitat Valenciana. Gràcies. Senyor Pàmies. Bueno, és molt trist una vegada més sentir aquest tipus de posicionaments aparentment neutres amb un tema que no ho és en absolut. Amb un tema que torno a reiterar que la societat civil valenciana, almenys una part molt important d'ella, està patint acarnissament institucional, s'ha de dir així, acarnissament institucional. La política del govern valencià del senyor Camps en aquest moment fins i tot ha arribat a la gosseria de canviar normatives i legislació de la pròpia comunitat, contravenint fins i tot a la Comissió del Mercat de Telecomunicacions Nacionals, que han fet informes dient que aquests fets no són sancionables per una comunitat, però en canvi vostè sembla ser que molt legalistes això obvien, per tant també d'alguna manera estan falsejant la realitat que els interessa. Vull dir-los en honor seu que alguns líders seus a la pròpia Comunitat Valenciana s'estan desmarcant i estan d'alguna manera a favor, per exemple, em refereixo a Castelló, de la reciprocitat i d'alguna manera a que es doni una altra vegada el fet de que TV3 pugui ser vist en el País Valencià. Per tant, les coses no són tan angelicals com vostè ens ho ha volgut plantejar en aquests moments. Sembla ser que els aires que corren al nord del Magreb en aquests moments d'alguna manera també contagien alguns líders polítics d'una democràcia tan consolidada com la nostra, i sembla ser que això dels trajes a mida, que d'alguna manera alguns els hi han agradat, també ens volen fer un traje a mida d'alguna manera de telecomunicacions. Per tant, vagin molt en compte. Vostès són molt especialistes en tenir un especial interès en anar agredint el que significa la cultura i la llengua catalana amb qualsevol de les seves fórmules. Ara n'hi ha una més, des d'una comunitat, la Comunitat Valenciana, el País Valencià, agermanat amb nosaltres des del punt de vista cultural, doncs és un motiu més. Senyor Pàmies. Molt bé, senyor alcalde, ja acabo aquí. Jo he dit a la meva primera intervenció abans que no m'acarnissaria per intentar de que alguna manera hi hagués un consens. M'he contingut molt a la primera. Han de permetre que els sentiments i les sensacions en aquest tema a vegades es posen a flor de pell i ens fa desbordar. En tot cas, disculpes, i acabo aquí mateix. Gràcies, senyor Pàmies. Senyor Ballart. Jo, senyor Sánchez, no volia entrar a la confrontació, perquè aquí el que volíem era fer una proposta en positiu. Demanàvem
el que es garanteixi la llibertat d'expressió i l'accés lliure dels ciutadans en els mitjans de comunicació. I escolti, no busqui culpables. Aquí l'únics culpables i l'únics responsables és el govern valencià i el seu president, el senyor Camps, aquest president que li regalen trajes i corbates. Per tant, escolti, no ens vingui amb dades i amb qüestions tècniques. És una decisió autoritària, una decisió de caire ideològic i d'interès partidista, perquè l'únic objectiu que té en aquests moments la dreta valenciana és embolicar-se amb la bandera del valencianisme, una estratègia que moltes vegades a vostès en el seu partit els ha anat molt bé electoralment. La prohibició de les emissions de TV3 creiem que forma part d'un programa molt clar de descatalanització del País Valencià. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rull. No, francament, no ens ha agradat el to que ha anat agafant això, però miri, escolti, cadascú fa el que fa. No, simplement un parell de reflexions. El tema no és un tema tècnic. El govern de les Illes Balears només disposa de dos multiplex i tanmateix a les Illes es pot veure TV3 i per tant a les Illes s'hi pot veure TV3 i no hi ha una actitud d'aquestes característiques. El País Valencià també té dos multiplex i políticament s'ha decidit doncs, que no es pugui veure TV3. Per tant, no és una qüestió de caràcter tècnic, és una qüestió de voluntat política i aquesta, diguem-ne, és l'element que nosaltres volem posar sobre la taula, apel·lant a una normativa de caràcter internacional, a una normativa de caràcter europeu. Tant de bo fos només una qüestió estrictament tècnica perquè seria de molt fàcil solució. El problema és que aquí al darrere doncs hi ha, diguem-ne, una actitud que nosaltres no qualificarem, però de cap de les maneres no podem entendre. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Rull. Passem a la votació. Entenc que els quatre grups municipals voten afirmativament a la totalitat de la resolució, de la proposta de resolució, i senyor Turmo, si ens vol expressar el sentit de la votació, o senyor Sánchez, el sentit de la votació del grup popular. A favor i la resta en contra. D'acord, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. I passem al punt 14, que és la proposta presentada pels grups municipals d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, del Partit dels Socialistes de Catalunya i d'Esquerra Republicana de Catalunya en relació a les perspectives de la planificació escolar a Terrassa davant les retallades pressupostàries anunciades pel Govern de la Generalitat de Catalunya. Senyor Pàmies. Molt bé. Intentant agafar aire i la serenor corresponent, enfrontarem aquesta proposta de resolució. Intentaré fer un resum de l'exposició de motius. Primer en el context i l'oportunitat de la mateixa. Pensin vostès que demà s'acaba el procés de preinscripció, un procés que afecta a uns milers de ciutadans de la nostra ciutat en el procés sempre tan difícil de poder triar centre educatiu. Aquests últims anys la nostra ciutat ha estat especialment complex al tirar endavant un planejament educatiu que donés cobertura amb una doble vessant, tant des del punt de vista de la proximitat territorial com des del punt de vista de la cohesió social. I el que és evident i contrastable és que el nou mapa d'equipaments escolars de la nostra ciutat al llarg d'aquests últims anys ha canviat moltíssim en els dos aspectes. Per tant, han aparegut noves realitats educatives en el lloc on abans no n'hi havien, de cara a poder donar més cobertura i més servei a tota la ciutadania. Això s'ha fet fonamentalment per diversos factors. Un d'ells és un alt grau de corresponsabilitat entre les dues administracions, l'administració local i l'administració educativa, de cara a poder tirar endavant aquest plantejament. S'ha fet també gràcies a la bona tasca professional dels equips directius que es responsabilitzaven de les noves realitats i també s'ha fet gràcies a la implicació efectiva de les famílies que, fins i tot en situacions que podien revestir una certa incomoditat, com són situacions provisionals, davant d'un escenari que anaven a la bonança, doncs tenien a bé a tirar amb compromís aquestes noves realitats endavant. A diferència d'altres ciutats, la ciutat de Terrassa va entendre en el seu moment que per combatre efectivament a un increment demogràfic molt difícil de digerir
i a més no caure en la massificació dels equipaments educatius existents, estaven d'acord en desenvolupar realitats provisionals, això sí, sempre tenint en compte que hi haguessin uns terminis molt clars en la que aquestes comunitats educatives sabessin quin era el seu futur més immediat. Per tant, d'alguna manera, la presentació d'aquesta resolució és perquè també és notori que han sortit una sèrie d'interpretacions o una sèrie de notícies en el que a través de la Conselleria d'Educació s'ha anunciat una sèrie de retalls. Retalls que en aquests moments tenim la incertesa de que puguin acabar recaient en alguna de les realitats educatives de la nostra ciutat. Per tant, d'alguna manera, intentàvem que aquesta resolució, de forma unitària per part d'aquest Ajuntament, poguéssim defensar aquests equipaments que, tant des del punt de vista tècnic de les dues administracions, han estat recolzats, han estat dissenyats i han estat programats en el temps. Per tant, no té altra explicació que la defensa d'aquesta programació en el temps. Aquestes declaracions de possibles retalls sense concreció, juntat amb el fet de que fins fa molt poc no teníem interlocutors clars encara a l'hora de poder saber fins a quin punt ens podíem sentir afectats o no, incidia de forma negativa en les famílies i en el seu procés de preinscripció i, per tant, de tria lliure de cadascun dels centres que entraven en funcionament. Tenint en compte que la planificació d'aquesta ciutat no està acabada, enguany encara, d'alguna manera, hi haurà centres que estaran en fases de provisionalitat i sabem que en d'altres realitats ja s'han fet els anuncis de canviar els terminis d'aquestes realitats. Per tant, ens preocupa fonamentalment. Després d'haver fet una mica aquest resum de l'exposició de motius, aniria una miqueta als acords. Els acords estan estructurats en cinc. El primer acord és el que fa referència, llegeixo literalment, instar el govern de la Generalitat de Catalunya a prendre els acords de govern imprescindibles pel finançament i posterior licitació de les obres de l'Institut Aymarigues i de l'Escola Sali i Badrines i a facilitar les inversions necessàries per a la instal·lació i funcionament provisional d'ambdós centres educatius abans del setembre del 2011. Tinguin present que la planificació, és a dir, l'oferta d'enguany, ja figuren aquests dos centres educatius, el de secundària i el de primària. Pàmies. Acabo, doncs, molt ràpidament llegint, sense cap comentari, la resta d'acords. Segon, instar el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya a prendre les mesures per a desplegar els acords presos per la taula mixta de planificació pels propers anys, especialment l'Institut de Can Roca pel curs 2012-2013, instar el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya a vetllar pel compliment dels terminis en l'execució de les obres en curs de la nova Electra i el Vapor i l'inici de les obres ja licitades de l'Escola Can Montlló. Quart, instar el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya a concretar terminis per a realitzar les obres dels gimnasos pendents a les tres escoles de la ciutat, Francesc Caldea, Joan Marquès Casals i el Vallès. I cinquè, instar el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya a continuar el procés de millora dels edificis escolars antics posant terminis a les actuacions necessàries, com és el cas de l'escola Ramon i Cajal amb 50 anys de vida. I sisè, traslladar els acords doncs, a les parts corresponents. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Masseller. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Sánchez. Sí, gràcies, senyor alcalde. Dir en principi que estem d'acord en gairebé tots els acords d'aquesta proposta de resolució, però voldríem fer alguns matisos, algunes precisions, no? Sobretot pel que fa a la proposta de resolució, a l'exposició de motius, no tot han estat, en primer lloc, flors i violes, com esmenta la mateixa exposició de motius, senyor Pàmies. En segon lloc, el que sí que ens agrada reconèixer és que des de la regidoria d'ensenyament d'aquí de l'Ajuntament de Terrassa s'ha fet una bona tasca amb els pocs recursos que hi ha, i això sí, amb un esforç continu, i s'ha de dir. Aquest esforç també hem de reconèixer que no sempre ha tingut l'èxit desitjat, i que ens hem trobat amb algunes mancances, com per exemple vull dir, la manca de places, escoles bressol, etc. En quarta
Com a quarta consideració, en el punt 4 hi ha una qüestió que a mi particularment m'ha xocat una mica, m'ha fet una mica de gràcia, no? Perquè dic, home, sí, estem d'acord amb la construcció de tots aquests gimnasos, però és que és una esmena tradicional del Partit Popular, la del gimnàs polivalent del Col·legi Joan Marquès Casals, i vostès són testimonis d'aquesta. I ja no em xoca una mica, no?, que abans se'ns han donat llargues o no es podia fer directament, o se'ns ha tombat també, sense més explicacions, i ja està. Això també ens sorprèn una mica, no? Ara bé, dit això, sí que és veritat que compartim el comú denominador, que no és altre que es compleixi el que he estat acordant, no? Sense oblidar també que els tempos amb el govern tripartit tampoc s'han complit sempre. No sempre ha estat així, hi ha hagut retards. Recordem-nos del Bisbat Egara, no fa tant de temps. I una qüestió de cara al grup que li toca la representació del govern de la Generalitat de Catalunya. No volem excuses de pressupost perquè s'ha de ser coherents i nosaltres ho som, i jo entenc que vostès, al igual que el nostre grup parlamentari, quan ens presentem a unes eleccions tenim una radiografia de què és i quin deute té la Generalitat de Catalunya, igual que nosaltres aquí a l'Ajuntament de Terrassa sabem aproximadament el deute, i per molta trampa que ens vulgui fer el senyor Labòria, que ara no hi és, doncs escolti, els números són els que són, i aquí està l'interventor que quan hem anat i l'hem vist, els hem, que no vol dir, no vull dir que no se malinterpreti, que hagi fet trampa el senyor Labòria, que quedi clar. Li anava a cridar l'atenció ara mateix, senyor Sánchez. Que quedi clar, no m'ha sortit bé la ironia, senyor alcalde, no sempre es pot ser graciós. I escolti, i per últim, el que tampoc volem acabar sense mostrar és la perplexitat una mica, la veritat, que l'equip de govern no hagi fet aquest tipus de propostes amb anterioritat. Xoca una mica, no? Gràcies, senyora Salvador. Gràcies, senyor alcalde. El nostre grup donarà suport a aquesta moció en tractar-se d'un tema de ciutat en el qual tots els grups creiem que hem d'estar-hi d'acord. Ja fa temps que el nostre municipi és un dels que enregistra un nombre més elevat de demanda de places educatives, tot i l'alentiment recent. Per tant, és necessari fer un seguiment acurat de la situació, anticipar-se als esdeveniments amb suficient antelació i efectuar les peticions adients. Sabem també que estem en una situació greu de crisi econòmica que pateix el país i som conscients que el pressupost del govern nacional s'haurà de reduir un 10%, imposat pel govern estatal. La crisi també afecta els recursos públics i pot obligar a revisar projectes i compromisos de noves infraestructures, tot i que esperem, i de fet avui s'han fet, creiem, unes declaracions a aquest nivell, que aquestes afectin el mínim possible a l'àrea d'educació, per prioritària i estratègica de cara al futur. Bé, a part de donar el nostre vot favorable, i aquí possiblement repetiré algun dels arguments que s'han donat, volíem fer-los unes consideracions. Creiem que hauria estat més sensat esperar a conèixer la informació de mà directa de la Conselleria sobre com afectarà exactament la reducció del pressupost en educació a la ciutat i després fer la proposta moció depenent d'en què s'hagi retallat, si és que retalla. Ahir la Conselleria de Territori afirmava que l'anterior govern tripartit havia assumit compromisos amb els ajuntaments que no estaven pressupostats. Caldrà ara, doncs, comprovar si això també es va fer amb altres conselleries, com Ensenyament. I també dir-los que hem observat que no hi ha hagut el mateix nivell d'insistència, tot i que s'ha fet una feina important, quan governava el tripartit, que amb el nou govern de Convergència i Unió. A tall d'exemple, dir-los que quan el nostre grup va demanar en aquest ple la construcció de l'Institut del Districte 4, l'equip de govern no va votar a favor. Avui, en canvi, l'equip de govern demana aquest centre, entre d'altres, el nou govern de la Generalitat. I, en canvi, també, el nostre grup, conscient de la necessitat que hi ha, hi votarà a favor d'aquesta demanda i de les altres. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pàmies. Sobretot per contestar alguna de les apreciacions. Jo d'entrada agrair el to de ciutat que té aquesta, en què s'han expressat els dos. No comparteixo alguna de les coses que vostès han dit, però el fet de la ciutat és sobretot, passa per davant de tot. Per tant, els hi torno a agrair en nom de la ciutadania això, però algunes matisacions, començant pel final. Quan hi ha interlocutors clars, quan d'alguna manera hi ha espais de negociació oberts i són eficaços, la forma que té el govern o els governs locals
d'expressar la nostra insistència es fa d'unes altres maneres que no passen estrictament per la fórmula de resolució. Vull recordar que un dels impediments que ens va impedir de votar a favor de la resolució que vostès van presentar no fa per massa va ser precisament una cosa que parlant amb vostè li vaig voler aclarir, la qüestió dels terminis. Llegeixis la seva intervenció, llegeixi la seva i veurà com vostès forçaven una cosa que no podien forçar entre els governs, que és la qüestió dels terminis. Ens haguéssim pogut posar d'acord si vostès no haguessin insistit en aquell termini tan acotat i tan draconià, si em permet l'expressió. Per altra banda, no ens podíem esperar a la conselleria per una senzilla raó. Des de que aquest ajuntament va fer l'aposta d'obrir l'oficina municipal d'escolarització, els ciutadans estan molt pendents de venir a buscar la informació. Ens utilitzen en aquest sentit. Som una oficina d'informació i assessorament a les famílies. Quin grau d'assessorament i informació a les famílies podem donar amb les incerteses que se'ns han generat i encara no s'han obert els ponts de diàleg? Per tant, sí que era pertinent d'alguna manera mostrar a la ciutat que d'alguna manera estem darrere d'aquest tipus de problemes. I no prejutgem, és a dir, tenim un alt grau d'institucionalitzar, i si llegeix bé l'exposició de motius, el que precisament estem desitjant que quan abans s'obrin aquests ponts, aquests canals, perquè fer efectiva la corresponsabilitat que ha existit i esperem i desitgem que hi sigui. Suposo que el senyor alcalde m'està mirant, suposo que em dirà aviat el temps. Una miqueta. Per contestar alguna cosa del Partit Popular. Escolti, una de les coses que agraïm que alguna vegada també ens ha reconegut i ho volem reiterar, és a dir, una de les claus de l'èxit de la planificació d'aquesta ciutat ha estat la transparència en la dificultat i en l'encert. I és veritat que algunes coses es poden haver endarrerit en un moment, però més per les dificultats tècniques que no pas per les voluntats polítiques. I això ho hem sabut explicar a totes les comunitats educatives implicades en tots aquests processos. Vostè ha mencionat el Bisbat de Gara. El Bisbat de Gara va ser una operació enormement complexa i aquí la regidora d'Urbanisme podria explicar. Enormement complexa. Ara sí, senyor Pàmies. Molt bé, doncs no insistiré, senzillament agrair-los doncs, el posicionament institucional i de ciutat que estan expressant. Moltes gràcies. Gràcies. Senyor Masseller. Sí, moltes gràcies. Em sembla que ha quedat prou explicat. Jo també voldria agrair als grups de l'oposició que s'assumin en aquesta proposta de resolució. Entre altres coses, perquè aquest Ajuntament i aquest equip de govern ha fet un esforç important de planificació, amb un model col·laboratiu, cooperatiu, transparent, que ha intentat establir una planificació conjunta amb la participació de tota la comunitat educativa. S'haurà aconseguit més, s'haurà aconseguit menys, però aquesta ha estat la voluntat. I em sembla que de les diferents comissions del Consell Escolar Municipal i del mateix plenari del Consell Escolar Municipal, les actes reflecteixen una mica aquest intent de trobar les millors solucions entre tots. També m'agradaria que es mantingués aquest clima relativament fluid de diàleg entre el govern de la ciutat i la conselleria. Jo em sembla que el canvi de color a la conselleria no hauria de suposar cap mena de problema perquè continuéssim mantenint aquest esperit de diàleg i de comunicació fluida entre el govern de la ciutat i la conselleria i el departament d'ensenyament. Precisament la pressa per presentar aquesta proposta de resolució ve arran d'unes declaracions que van apareixent a la premsa i dels quals no tenim una informació directa des de l'Ajuntament i per tant doncs, quan un sent parlar d'ajustos pressupostaris amb unes àrees en les que un pensa que no n'hi hauria d'haver precisament d'ajustos pressupostaris com poden ser les d'educació, com podrien ser les de salut o les d'atenció social, aquí ve la preocupació d'aquest equip de govern. Aquest Ajuntament sempre ha prioritzat unes àrees envers unes altres i educació i atenció social ja sap que són prioritàries per nosaltres. Ens agradaria també que el govern de la Generalitat també ho fos.
Senyor I una Massaller. Última consideració. El Departament d'Ensenyament ha de garantir la viabilitat de tot el sistema educatiu, de tot el sistema d'ensenyament català, però la Conselleria d'Educació és el gestor directe del servei públic d'educació. És el gestor directe del servei públic. I ha d'assegurar doncs, la correcta escolarització de tots els nois i noies, però especialment d'aquells que no podran accedir a un sistema privat o concertat. Per tant, doncs, aquí sí que demanem la màxima sensibilitat doncs, pel sector públic de l'educació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyora Salvador. Gràcies, senyor alcalde. A veure, podem comprendre la pressa per conèixer la situació en la qual queden els equipaments de la nostra ciutat, però per altra banda sí que és veritat que per molt que avui es presenti la moció, si demà s'acaba el procés de preinscripció, tampoc no donava temps a informar les famílies, almenys durant aquest procés. Bé, simplement era una apreciació. Sí que els hi volem dir, abans s'ha parlat aquí del tema d'escalfar motors, de que estem pràcticament en precampanya i possiblement aquesta moció també tingui alguna cosa a veure amb això. Dir-los, per altra banda, respecte a aquests compromisos no pressupostats que va deixar l'anterior govern tripartit, creiem que possiblement va estirar més el braç que la màniga, va prometre coses que no podia fer. I això implica poca planificació i no massa honestedat. Esperem, ja els hi dic, que no hagi passat el mateix amb ensenyament. Un altre tema amb els que ens trobem, i no creiem que hagi de ser una excusa, però ho volem dir, hi ha un forat econòmic important, més de 6.000 milions d'euros. Esperem que no repercuteixi ni en la ciutat ni en el tema educatiu, però és possible que ens trobem amb dificultats i també aquí s'ha donat una mala gestió a nivell econòmic del govern anterior. Jo, si em permeten ara, els hi posaré uns exemples de menor exigència o menys presses que hem trobat amb el govern tripartit. Sabem que s'han anat fent gestions, s'han anat fent peticions i sí que hi ha hagut una feina de seguiment important de la regidoria, això ho hem viscut de prop. Però sí que creiem que s'han suavitzat algunes exigències. Per exemple, parlant de l'IES, el 2009, quan van fer la petició aquí al ple, el govern tripartit els va anunciar que preveien la construcció d'un nou IES al districte 4, en el curs 2013-2014. L'equip de govern en aquell moment no va presentar cap moció demanant terminis nous. No ens la van aprovar perquè no estaven d'acord amb el nostre termini. Ara sí que demanen que funcioni el 2011, no el 2013. Aleshores, què ha canviat aquí? Doncs el nivell d'exigència. Senyora Salvador. Sí, acabo. Un altre exemple. Una petició que van fer amb un Consell d'Administració del PAME sobre obres pendents al Ramón y Cajal. Ens respon que el govern tripartit té el compromís de fer-ho. Tampoc no ens van donar terminis, possiblement perquè no els coneixien. I ara sí que els demanen. Bé, nosaltres sí que creiem que si la intensitat de la demanda i la pressió a l'anterior govern hagués estat major, segurament algunes de les peticions que avui formulen i que aprovarem estarien en vies de solució o més avançades. Gràcies. Gràcies, senyor Vega. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo crec que això dels canvis en les paraules, vostès fa 4 dies parlaven de barracons i avui parlen de prefabricats. Vull dir que tothom canvia. De totes maneres, jo crec que després d'escoltar-la em deixa una mica perplexa, no? Perquè havien dit que votarien a favor i després d'escoltar-la ja no sé què votarà. Jo el que li volia dir que aquesta proposta de resolució el que fa, en definitiva, és demanar la construcció d'uns equipaments que han d'assegurar l'escolarització d'alumnes, que és un dret fonamental i que respon a una planificació feta conjuntament. No és una ocurrència, vull dir, una ocurrència que quan vostè, per exemple, diu és que es podien haver esperat. Escolti, jo tinc entès i des del primer dia, des de l'àrea i al regidor, li vam demanar a l'alcalde que demanés hora i en costa que té demanada hora perquè quan parlem d'escolarització parlem d'un dret fonamental, parlem d'igualtat d'oportunitats. Vull dir, i aquí hi ha una planificació molt seriosa. Jo li diré, si agafa les dades de la ciutat a dia d'avui, els propers 3 anys en aquesta ciutat, el nostre sistema educatiu obligatori de 3 a 16 ha d'incorporar més de 2.000 nois i noies a la nostra ciutat.
Això no es pot improvisar. I el treball que s'ha fet, a vegades, vull dir, aquí s'ha parlat i vostès han fet propostes de resolució des del 2004. Avui dia s'han incorporat al nostre sistema obligatori més de 6.000 i s'han fet les construccions pertinents. I això no és fàcil. Hi ha hagut un esforç, com ha destacat el regidor, un esforç professional, perquè jo penso que les comunitats educatives, equips directius, han fet un gran treball i han tingut la paciència i han sabut fer seus algun dels arguments que efectivament els diners a vegades són difícils i han de ser responsables i seriosos. Senyor Vega. I això és el que nosaltres proposem aquí. Claretat, precisament per donar resposta a un tema que afecta a una gran majoria de ciutadans i que afecta a drets fonamentals. I el que demanem és claretat. Jo crec que si la regidoria ens hagués donat hora, doncs ja estem portant més de 50 dies, vostès de govern, home, la quarta ciutat de Catalunya, en lloc d'anar i venint al notícies, al parlamentari, de que si farem, que si no farem, i tenir a la nostra comunitat educativa de la ciutat preocupada, com van manifestar ahir en aquesta casa, home, el normal és donar resposta a l'alcalde de la ciutat i parlar a nivell institucional, que és com es parlen els temes que afecten els ciutadans, i és el que fa un govern seriós i és el que esperem que facin. D'acord, moltes gràcies. Gràcies, senyor Pàmies. Molt bé, per tancar, agrair-los i suposo que la unanimitat es conservarà al final de tot plegat. Començant pel final que el senyor Vega feia referència, nosaltres tenim signats amb el Departament ara d'Ensenyament acords de corresponsabilitat i esperem que aquests acords de corresponsabilitat es materialitzaran, es continuaran materialitzant. I això passa per ser lleials institucionalment i per tant passa per establir els ponts, els diàlegs, per parlar del que faci falta parlar i arribar als graus de compromisos que faci falta. Si la crisi que té aquest país ens obliga a modificar els terminis, serem corresponsables, però ho serem des de la transparència i del compartir-ho absolutament amb tothom. Vull fer-li recordar, per no jugar amb els terminis, d'una dada molt concreta. Les primeres realitzacions d'aquesta nova tongada d'equipaments educatius comencen el 2004. Una promoció d'alumnes són 9 anys. El 2013-2014 comencen a sortir les primeres promocions d'aquestes tongades dels instituts. Ens estem avançant a la planificació i esperem que aquesta corresponsabilitat ens permeti posar fil a l'agulla en aquest sentit. Per tant, encara que ara les realitats dels instituts comencin amb situació, entre cometes, precària, perquè estaran amb situacions provisionals, sí que aspirem a tenir el 2013-2014 els edificis fets. I això és el que d'alguna manera estem començant a evidenciar i a posar alerta. I en quant a la informació, és evident que demà, a partir de demà, hem de continuar d'alguna manera informant a les famílies. Però és clar, informant amb la informació que tinguem a disponibilitat, però com a mínim llancem el missatge de que l'Ajuntament de Terrassa en ple està defensant en aquests moments els equipaments de la seva oferta educativa. I dic en ple perquè els hi conto també a vostès. I per tant saben que defensarem amb totes les restriccions que calgui aquests equipaments que segurament ara alguns començaran amb restriccions a disfrutar. I aquest és el sentit que tenen les coses. Per tant, apel·lem a aquesta corresponsabilitat entre les dues administracions. I en el fons el contingut d'aquesta resolució no deixa de posar en format de resolució aquelles coses que ja en la taula mixta de planificació d'alguna manera ens hem trebat entre les dues administracions. D'acord? Per tant, entenc i agrairia que hi hagués aquesta unanimitat. Moltes gràcies. Malgrat tot, s'aprova per unanimitat? Sí? Moltes gràcies. Propostes urgents? No hi ha propostes urgents. En l'apartat de seguiment i control de la gestió d'altres òrgans de govern, el punt 16 és donar compte del llistat extractat dels decrets i resolucions números 1/1658/2011 dictats per l'alcalde president i regidors i regidores delegats. El punt 17 és donar compte del llistat d'acords adoptats per la Junta de Govern local i el punt 18 és donar compte de les declaracions de la Junta de Portaveus, si s'escau, i crec que sí que hi ha declaracions de Junta de Portaveus, si volen llegir els acords. Sembla que no se sent gaire...
Ara sí. La primera declaració deia és una declaració de suport al teixit industrial i als treballadors i treballadores de les diferents empreses de la comarca del Vallès Occidental amb dificultats. Els acords són els següents. Primer, donar suport als treballadors i treballadores de totes les empreses que estiguin en alguna d'aquestes situacions de dificultats, com és el cas de Yamaha Espanya i Topfly. Segon, emplaçar els diferents ajuntaments de la comarca a aprovar mocions de suport a la continuïtat de les empreses per evitar el perjudici dels treballadors i treballadores i establir accions coordinades. Tercer, instar el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, així com el Ministeri d'Indústria, Turisme i Comerç, que facin tots els esforços necessaris pel manteniment dels llocs de treball d'aquestes dues empreses i per la seva viabilitat, i que s'impliquin tot continuant impulsant solucions fent valer les dades objectives que permetrien la permanència, si més no de Yamaha, a Catalunya, donat el que significa pel teixit industrial i econòmic de la comarca del Vallès Occidental. Quart, instar el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, així com el Ministeri d'Indústria, Turisme i Comerç, a seguir promovent la recerca de fórmules que permetin la continuïtat de l'activitat industrial i el manteniment dels llocs de treball de totes les empreses que puguin trobar-se en aquestes circumstàncies. I cinquè, traslladar aquests acords al president del Govern espanyol, al president de la Generalitat de Catalunya, al ministre d'Indústria, Turisme i Comerç, al conseller d'Empresa i Ocupació, als sindicats, a les entitats empresarials, als ajuntaments del Vallès Occidental i al Consell Comarcal del Vallès Occidental. El segon acord de la Junta de Portaveus té dos acords. El primer és el següent. Instar el govern de l'Estat espanyol a regular, de conformitat amb el mandat establert a la Constitució i en número 2 de l'article 87 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, un procediment que garanteixi el secret del vot a les persones amb discapacitat visual en les properes eleccions municipals del maig de 2011, similar al ja previst per a la resta de processos electorals. I segon, remetre aquesta moció per al seu coneixement i adhesió a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, a la Federació de Municipis de Catalunya, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, al Govern de l'Estat Espanyol, al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats i al Senat. I la tercera declaració de la Junta de Portaveus és la següent. Primer, la ciutat de Terrassa ha de poder disposar en el futur d'un gran espai cobert, polivalent i multifuncional que permeti acollir la celebració d'esdeveniments esportius, culturals, del sector de fires i comerç i activitats d'interès ciutadà i que disposi de serveis i elements complementaris que permetin garantir i facilitar la sostenibilitat econòmica a l'explotació i funcionament de l'equipament. Segon, la necessitat de disposar d'aquest equipament no és una prioritat imminent ni determina una urgència temporal a curt termini per la realitat actual dels diferents àmbits i sectors ciutadans susceptibles de la seva utilització. Aquest fet coincideix amb la situació econòmica actual i les conseqüents dificultats en la recerca de finançament i aportacions econòmiques institucionals per a la construcció de l'equipament. Tercer, la disposició en el futur d'un nou escenari econòmic i la possible evolució de les demandes dels diferents sectors de la ciutat determinaran en el seu moment la necessitat d'iniciar les gestions per la construcció d'un gran espai cobert polivalent. Aquestes gestions i determinacions es realitzaran, quan procedeixi, de forma conjunta i consensuada per part dels grups municipals sota signants. Moltes gràcies. Passem un ple més. Hem de tornar a muntar. Passem un ple més, malauradament, a llegir el text que denuncia els fets de violència contra les dones i el passaré a llegir tot seguit. La violència contra les dones és una vulneració dels drets humans i les llibertats fonamentals. Es fa necessari que tots i totes siguem conscients, que en parlem, però sobretot que busquem i posem en pràctica mesures adequades per erradicar-la. Hem d'aconseguir la implicació real i efectiva de tota la societat. Després d'anys de reivindicació dels moviments socials i principalment dels moviments de dones d'arreu, s'aconseguí primer l'aprovació de la llei estatal contra la violència de gènere i després al Parlament de Catalunya s'aprovà la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista. La llei catalana ha suposat un avenç en molts àmbits, ja que contempla nous aspectes molt importants. Es té en compte la perspectiva dels drets a les dones de manera individual i específica, evitant victimitzar a les dones que han patit violència. Tanmateix, s'amplia la noció de violència masclista perquè reconeix no una, sinó moltes violències sexistes que es poden produir de forma física, psíquica, sexual i o econòmica. La llei també recull les principals demandes que s'han fet des dels ajuntaments i els grups i associacions de dones en aquest camp, en el qual hem estat treballant durant anys de forma solidària.
Aquest gran avenç no ha de fer, però, que la ciutadania, les entitats i les institucions ens relaxem a l'hora de continuar treballant perquè s'incrementin les accions destinades a garantir la protecció de les dones, programes de recuperació i prevenció i programes específics d'inserció laboral. És necessària la coordinació entre totes les administracions per donar un veritable suport i accés als recursos i per prendre mesures des de totes les àrees d'intervenció. No ens oblidem que un estat no és veritablement democràtic si les seves ciutadanes no tenen llibertat, no estan eficaçment protegits els seus drets i no tenen defensa garantida. Manifestem el nostre compromís per portar a terme una actuació activa de rebuig i denúncia de qualsevol tipus de violència contra les dones i convoquem a treballar dones i homes plegats per construir una nova cultura de la pau que digui no a totes les formes de violència. I ara faríem un minut de silenci. Moltes gràcies. Seríem ara ja a l'apartat de precs i preguntes. Si hi ha paraules. El senyor Sánchez, no? Senyor Turmo? Sí, sí. Després hi ha una pregunta per escrit que s'ha de contestar. Ah, perdó. Sí. Doncs hi ha una resposta. Sí, bé, donant resposta una pregunta formulada per escrita i per part del senyor Josep Rull sobre el cost de les inauguracions, dir-li que li estem preparant tots els números i que, com sempre hem fet quan se'ns ha demanat, amb total transparència, li farem arribar, avançar-li que són uns costos raonables, ajustats, coherents amb el moment, amb el context d'austeritat en el qual ens movem, i uns costos que, a més, no recauen només sobre l'Ajuntament. També volem que això quedi molt clar. A tall d'exemple, la inauguració de les més destacades que s'ha fet en els últims temps, la plaça 1 de maig, el cost per part de l'Ajuntament va ser 2.132,60 euros. En aquesta inauguració, totes les actuacions musicals que es van fer les va organitzar l'Associació de Veïns, van ser grups de cultura del barri, per tant, que van actuar voluntàriament i gratuïtament, sense cap mena de cost. En el cas, per exemple, de la placa del racó de Sant Galderic, l'aperitiu va anar a càrrec de l'Associació de Pagesos. En el cas, per exemple, de la plaça Benito Martínez, que es va canviar el nom, també totes les actuacions musicals les va organitzar els veïns del barri, amb grups del barri, sense cost. Per tant, són exemples. En tot cas, ja li passarem totes les dades concretes. I ens agrada molt que faci aquesta pregunta, perquè també ens dona l'oportunitat de poder explicar a la ciutadania tot el tema de les inauguracions i aclarir també alguns conceptes. Vostè ens demana el cost de les inauguracions des del passat 1 de setembre, però és que les inauguracions les hem fet durant tot el mandat, al llarg de tot el mandat. Si vostè pot revisar la seva agenda, ho podrà comprovar, perquè a més vostè no se n'ha perdut cap d'inauguració. Per tant, repassi l'agenda i ho veurà. Des del juny del 2007 fins al setembre del 2010 hi ha hagut unes 50 inauguracions d'obres o accions de millora. Del setembre a avui, per tant, en un període de 6 mesos, 8 inauguracions, comptant en aquest cas els descobriments de les plaques del Ròmul Pinyol, del Benito Martínez i del Francesc Llum. Per tant, podem veure que el ritme d'inauguracions ha estat constant al llarg de tot el mandat. Miri, també voldríem deixar molt clar que per nosaltres inaugurar una obra important per tota la ciutat o per un barri és un acte normal, correcte i necessari. A la gent de Terrassa, per què no dir-ho,
Ens agrada treballar per millorar la ciutat i també celebrar que la ciutat millora, i això es pot i s'ha de fer, evidentment amb austeritat, modestament, però s'ha de fer. No només perquè sigui maco fer un acte d'inauguració, celebrar-ho de forma una mica festiva, sinó perquè pensem doncs, que és necessari que els ciutadans i les ciutadanes siguin conscients de tot allò que s'està fent amb els impostos que paguen, de l'impacte que té a les seves vides i de les possibilitats que els ofereix qualsevol de les actuacions o els serveis que se'ls ofereixen. Per tant, per nosaltres una inauguració fonamentalment és un acte de comunicació pública, és el moment per passar comptes amb els ciutadans i ciutadanes, per explicar el que s'ha fet, per saber si hem fet les coses correctament, també és per veure si cal corregir algun detall o si cal introduir millores. Per altra banda, també s'ha de dir que en una inauguració no és l'alcalde o el govern municipal el protagonista, ni tan sols els regidors de l'oposició, que també hi assisteixen, sinó que els protagonistes són els veïns i veïnes. És el dia a dia del barri, del districte, del carrer o de la plaça. El protagonisme, per tant, és el protagonisme de la gent que hi viu, de la gent que hi treballa, de la gent que utilitza qualsevol millora o qualsevol dels serveis que es posen en marxa. Per això pensem que no cometem cap pecat ni cap excés quan inaugurem una obra de forma modesta i austera, amb una participació sempre molt activa de les persones o les entitats implicades. És una de les qüestions per nosaltres prioritàries. En totes les inauguracions volem que s'impliquin els veïns, volem que s'impliquin les entitats del territori, volem que s'impliquin també en l'organització dels actes d'inauguració, i també s'ha de dir que en alguns casos contractem empreses del sector, són empreses que, com vostè sap, en aquest moment de crisi ho estan passant molt malament. Per tant, pensem doncs, que això, les inauguracions també són bones per tal de generar activitat econòmica, de generar ocupació i ajudar totes aquestes empreses que realment ho estan passant molt malament. Per tant, resumidament, pensem que amb les inauguracions també fem un acte de justícia, fem un acte de reconeixement i fem un acte de ciutadania, i evidentment doncs, ho seguirem fent així, i li explicarem, com hem fet sempre, totes les dades que vostè vulgui, totes les dades que ens demani, encara que després vostè doncs, les interpretarà a la seva manera. Gràcies. Gràcies, senyor Turmó. Gràcies, senyor alcalde. Serien tres preguntes per donar continuïtat argumental a la intervenció del senyor Ballart. Habitualment el dia del ple ens acostumen a arribar les respostes a preguntes que hem presentat per escrit. El 31 de gener vam presentar una en relació a si s'havia iniciat una determinada campanya, que entenem que els fets ens ha demostrat que sí, que és la de les visites programades a les actuacions que s'estan duent a terme a la ciutat de Terrassa. Per tant, els fets parcialment ens la contesten, però sí que demanàvem una altra informació, i també pensem que és el moment per plantejar-ho, ja que no ens ha arribat fins a la data d'avui, sobre el cost econòmic de la campanya en publicitat institucional per aquestes visites programades i el cost econòmic de les pròpies activitats previstes en aquestes visites. En segon lloc, voldríem expressar i traslladar la nostra preocupació per la notícia que s'endarreriran, o així almenys és com ho he entès, les obres de perllongació dels ferrocarrils de Generalitat de Catalunya a Terrassa, el que seria el futur metro de Terrassa. Patim endarreriments amb el quart cinturó, ara patirem endarreriments amb el futur metro de Terrassa, i el que demanaríem en aquest sentit és informació sobre aquesta notícia, de com podria afectar, quins terminis estan previstos i també quina és l'actuació o reacció que des de l'equip de govern es pensa dur a terme, i en aquest sentit si es pensa traslladar també a l'oposició per fer ciutat i reclamar en la mesura del possible que no es produeixi aquest endarreriment. I una tercera qüestió o informació que demanaria, i en relació a la celebració del Carnestoltes, és si per aquest any s'ha concedit algun tipus de subvenció per la celebració del Carnestoltes, en quines condicions i respecte a quins tipus de continguts en quant a activitats com publicacions, propaganda o actes que hagin previst. Si se'ns pogués detallar, encara que no fos ara, sí que ho reclamaríem, demanaríem que se'ns facilités per escrit. Gràcies. Gràcies, senyor Puig. Gràcies, senyor Batlle. Bé, s'acosten eleccions i tal com deia abans
el regidor Jordi Ballart augmenta el ritme d'inauguracions. Senyor Puig. Ja ho veurem, ja ho veurem. Puig, no faci campanya. Ai, perdó, digui, digui. A tall d'exemple, tenim que aquest cap de setmana la inauguració de la Rambla, que suposo, senyor Ballart, que no costarà 1.100 euros, no? Els preus d'inauguració suposo que serà més, no? També el proper mes tenim la inauguració del teatre principal, que suposo que també la inauguració valdrà més de la quantitat que abans he dit. Bé, on vull anar a parar, no? Després de les inauguracions hauria d'haver-hi el manteniment. I dic hauria d'haver-hi el manteniment. I no sempre és així. Fa poc d'un any, fa poc més d'un any, es va inaugurar la seu d'Ègara. A principis d'aquest mes vaig tenir l'oportunitat de fer una visita guiada i vaig quedar perplexa, i dic perplexa, per l'estat lamentable de les portes de fusta de l'edifici de Sant Miquel. Després dels milions d'euros que s'han abocat a la seu d'Ègara, resulta que no hi ha pressupost per comprar un pot de vernís. Estava disposat a venir avui aquí amb un pot de vernís, però evidentment, com no sé el catàleg de colors, tenia por d'equivocar-me. Però aviam, el que sí demanaríem, i ara potser deixant la frivolitat, però sí parlant en sèrio, és que està molt bé que es gastin els diners per inversions, com en aquest cas la Seu d'Ègara, però escolti'm, no costa res fer un manteniment. Jo només els hi convido que vegin l'estat de les portes de fusta, en el qual demanaria que perquè puguin ser dignes, tal com són les esglésies, almenys que hi hagi algun servei de manteniment que faci possible que els usuaris o visitants d'aquests indrets, doncs almenys surtin amb un bon regust de boca. Gràcies. Senyora. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, el prec que vaig a fer ara és, ens l'han aportat els veïns del carrer del Racó, els quals estan molestos, i així ens ho han fet saber, i ens han dit doncs, que els hi traslladéssim a vostès. El motiu, doncs, el motiu és que cada dia a l'hora de la sortida o recollida dels nens de les escoles, el seu carrer s'omple de cotxes que aparquen amb tota impunitat i impedeixen, donades les poques dimensions del carrer, que els veïns que han de sortir dels seus garatges no ho puguin fer, donat que el carrer està taponat. Per aquest motiu demanem, ja que hi hauria d'haver un agent que regulés el tràfic a la zona de les escoles, doncs que impedeixin que els cotxes sense més s'aparquin a lo llarg del carrer. L'altra és una pregunta que va sortir fa uns dies en un mitjà de comunicació d'aquí de la nostra ciutat, que deia horts abandonats, xaboles construïdes amb material d'enderroc, supermercat de la droga, rates, insolubritat. Aquest és el quotidià per més de 30 persones que viuen en alguns assentaments a les fores de la nostra ciutat. Són exclosos socials, són sers que viuen al marge i no tan sols en termes educatius o econòmics, sinó en geogràfics i urbans. Sobre aquesta realitat impera, malauradament, un gran silenci. Aquesta és, en si, la síntesi d'aquesta notícia que saltava en aquest diari. La pregunta és si vostès en tenen notícia, perquè nosaltres n'estem molt preocupats i volem saber doncs, quines accions s'han portat a terme per resoldre aquest problema. I a veure si que aquest pla que ara anuncien d'inclusió social doncs, també abarcarà aquestes persones i ho resoldrem. I l'últim, també ha aparegut una notícia que deia que el sector de la flor i la planta ornamental era un dels més tocats de la crisi. No? Ja sabem que quan parlem de flors i de plantes, donat que no són productes de primera necessitat, doncs en aquest moment de crisi que vivim és la primera cosa que retalla. I com que creiem que aquest sector doncs, necessita més suport, en quant a la seva promissió, doncs, demanaríem que s'utilitza més arbrat a l'obra pública de gent del sector de la planta de la ciutat, no? I que no, quan es reformi la Rambla, anem a comprar els arbres a Holanda.
poguent-los tenir aquí a la nostra ciutat o amb gent que es pugui ajudar. I parlant d'arbres, també voldria parlar dels arbres que es troben al carrer Nou de Sant Pere. Els llaurers concretament, uns estan trencats, els escorcells plens de porqueria, uns altres estan secs, uns altres ja han desaparegut i tots ells estan creixent amb total llibertat, o sigui, sense que hi hagi una poda uniforme, amb la finalitat doncs, de donar una bona imatge al carrer. No? Preguem doncs, que es realitzi sense més ja la cura d'aquests arbres, perquè l'any passat ja ho vam demanar, ens van dir que no estàvem amb el temps de la poda, però ara ja ha passat més d'un any i mig i els arbres estan igual. Gràcies. Gràcies, senyora Salvador. Gràcies, senyor alcalde. Aquests dies hem conegut que la ciutat rebrà més de 450.000 euros per finançar projectes que reforcin la convivència i la cohesió social. Parla el pla de persones autòctones i nouvingudes, de diferents edats o bé a la recerca de feina i amb voluntat de formació. Pel que sembla, i així voldríem que ens ho confirmessin, el consistori ja ha proposat les àrees d'intervenció i sembla que hi ha poc marge de modificació. Diversos barris dels districtes 3, 6 i Can Anglada i Montserrat del districte 2. Parlen d'haver fet una diagnosi social per detectar on calia fer la intervenció i destinar-hi els recursos. I ens sobta que en aquesta diagnosi no hi surti el barri de Vilardell. Per què no han comptat amb ell? Un barri on creiem, i així ho demostren diverses dades municipals, que seria important destinar-hi recursos per treballar situacions a nivell laboral, formatiu, cívic, d'inclusió social i de foment de les relacions entre diferents comunitats culturals. Un barri que ha vist com el Pla de Barris del Districte 2 passava de puntetes per la seva zona. Aquests recursos que ara s'invertiran formen part d'una partida conjunta entre la Secretaria d'Estado d'Immigració i Emigració i la Direcció General d'Immigració de la Generalitat. Per tant, l'atenció a la població immigrant tindrà un pes important, per què no dir-ho. I sabem que Vilardell no en té gaire, de fet em sembla que és el barri que menys en té de la ciutat. Però sí, els reiterem que té altres situacions que també cal treballar. Per aquest motiu, i creient que cal reforçar la cohesió social i que cal millorar la vida als barris, els hi volem preguntar quina previsió tenen de dur a terme actuacions similars per fomentar la cohesió social al barri de Vilardell en el cas de que no es pugui incloure en aquest pla. I una altra és que recentment ha nascut una nova associació al barri de Can Anglada que es diu Associació d'Afectats per la Millora del Pla Urbanístic CN001, una entitat que ja coneixem tant govern com oposició i que ens han exposat els seus objectius i metodologia de treball. Considerem que estan fent una tasca interessant a nivell de cohesió i d'atenció al veïnat, tant autòcton com nouvingut, a part d'altres temes amb els quals treballen. Com tota associació que neix, tenen unes necessitats per poder funcionar i sol·liciten un espai per poder atendre el veïnat, així com recursos per tirar endavant els seus projectes. En aquest sentit, disposem del projecte conveni de continuïtat del Pla de Barris del Districte 2, que preveu, entre d'altres, incrementar i ampliar les eines de suport a l'associacionisme que oferta el consistori. Per aquest motiu els demanem que els tinguin en compte i els incloguin en totes les dinàmiques i grups de participació ciutadana que es duran a terme dins del pla. Ells són una entitat molt recent i, per tant, segurament no ho desconeixen. I que respecte al projecte de dinamització i suport del teixit associatiu, s'atengui aquesta nova entitat i es busquin fórmules per tal d'oferir-los suport i recursos a les iniciatives d'interès social i comunitari que organitzin. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Rull. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. En primer terme, donar la benvinguda en aquest ple a treballadores del servei de monitors de menjadors escolars d'aquí de les escoles de Terrassa. Ja hem vist que el ple és llarg i que a vegades, diguem-ne, és una mica dens. I són aquí justament perquè expressen la seva inquietud pel canvi de condicions laborals que s'han produït arran del canvi d'empresa concessionària d'aquest servei, de ISS a Ser Unión. En principi, el que seria lògic és que quan hi ha un canvi de concessions amb un servei tan sensible com aquest, en el sentit que dona, proveeix una actuació fonamental per als nostres infants, doncs no es malmetessin les condicions laborals prèviament existents, els drets laborals prèviament pactats amb l'anterior empresa concessionària. Nosaltres considerem que el paper que ha de tenir l'Ajuntament com a administració concedent ha de ser garantir que aquelles millores en el servei que es puguin produir
i aquell estalvi econòmic que es pugui produir amb la nova concessió no ha d'anar en detriment de les condicions laborals, dels drets, de les retribucions de les persones que hi presten serveis. Pel que sembla, no ha estat així, i en aquest canvi de concessió doncs hi ha hagut una alteració en negatiu dels drets laborals d'aquestes treballadores. El que ens agradaria és conèixer quina és la posició de l'equip de govern en relació a aquest tema i sobretot un prec concret de dir que independentment de quina sigui la legislació de contractació en aquesta matèria o relativa a dret laboral, considerem que l'Ajuntament com a administració concedent no ha de tenir un paper passiu ni simplement d'espectador, sinó que ha de tenir un paper actiu per garantir justament que aquestes treballadores doncs, no vegin perjudicats els seus drets laborals, sobretot si volem garantir la qualitat del servei, que aquesta, sens dubte, és la pretensió d'aquest Ajuntament i ha estat la pretensió a l'hora de fer aquest nou concurs. Ens agradaria, doncs, senyor Pàmies, conèixer la seva posició, la seva valoració, i el prec concret és una actuació activa, compromesa en defensa dels drets d'aquests treballadors. En aquest cas és molt simple, és estrictament garantir que allò que s'havia signat amb anterioritat es pugui mantenir amb la nova empresa. Aquesta és la...